benvolgut públic. La trup Kevin Richter es disposa a realitzar una proesa que no s'ha pogut realitzar des de que el 1996 l'acròbata Evelyn Marinov la va realitzar. Es tracta d'un salt mortal en cinquena columna sense cap tipus de protecció. Ho intentaran de nou avui, després de tants d'anys, els membres de la trup Kevin Richter i l'àgil Marton Marius. Màxima atenció, si us plau. Increïble! Aconseguit! La trup Kevin Richter es disposa a intentar per vosaltres el difícil quàdruple salt mortal a la bàscula. Màxima atenció, si us plau. Benvolgut públic. En aquest reguitzell de proeses a la bàscula, aquests dies que hem tingut l'honor de tenir aquesta trup a casa nostra, hem pogut veure que aconsegueixen un exercici excepcional, el doble salt mortal en cinquena columna. I m'agradaria que avui us el poguessin mostrar a la pista.
els increïbles saltadors a la bàscula de la troupe de Kevin Richter.